a Vic a prop, però estava en un altre barri, i llavors una dona m'ha dit, han ido a desocupar d'una manera imprevista, a desocupar aquest local que porten anys vivint gent que no es ficarà ningú, segons els veïns. I bueno, és l'únic que sé, que és propietat d'un banc, i el que m'han explicat aquí. I què opino de que els treguin? Vols que te digui la meva opinió? Sí, sí, també, també s'agrada. Pues, opino que no fan mal a ningú i que el banc té molts calés.